Això és el que pretenen fer aquests 119.000 euros, que s'afegeixen, com he dit abans, en els 250.000 de la línia de tercer sector, i que pensàvem que la reorientació d'aquests recursos entre el que posa el Consell i l'activitat també, perquè fan exactament el mateix els ajuntaments de Menorca, podem, si més no, donar resposta a algunes necessitats del sector cultural. Som perfectament conscients que el sector cultural és un dels més afectats per l'aturada de la Covid. Fins i tot en aquest moment en què l'activitat econòmica se reprèn, soci i la cultura han de complir uns requisits d'aforament, d'espai, de distància social, que limita algunes de les activitats que es podrien dur a terme, i per altra banda, com també és obvi, la davallada del turisme, del contingent turístic a Menorca, fa que moltes activitats culturals, que una part dels seus ingressos són els tiquets, les entrades que paguen els qui assisteixen a aquestes activitats i que es duen a terme sobretot en l'estiu, fa que aquesta part d'ingressos també es vegi minvada enguany. Per tant, som perfectament conscients que el que posant les administracions, Ajuntament i Consell, no basta, però és el que en aquest moment podem fer. Trobam que és una resposta proporcionada per, si més no, compensar parcialment la davallada d'activitat cultural, que també representa una davallada d'activitat econòmica.